El Club Esportiu Júpiter estrena vestuaris totalment renovats. També s'han reformat els espais annexos, adaptant-los per a persones amb mobilitat reduïda, i s'han eliminat les filtracions d'aigua de les graderies que malmetien els vestuaris. A més, també s'han substituït tots els seients de la zona de les grades. El cost total de l'obra ha estat d'1.200.000 euros.